I avui aquest matí venint cap aquí, cap al 8, ja passaven cotxes els cabolets. O sigui, ara fins... Bueno, planíssim. Ara que no troben res, se n'en tornen, Els anys no perdonen. Se n'en res, se n'en tornen. Quan hi són, hi són. El dia que el diumenge, no aquest diumenge, l'altre, que va ploure tant, any demà ja van anar a buscar gent cabolets. Es pensen que plou avui i l'endemà ja en Sí, diumenge Pensa passat... que l'endemà ja surten uns bolets. Bones, què tal? Ja estem aquí. Ja esteu preparats? Ja preparats. Acabem d'arribar. Bueno. Què? Com ho tenim? Bé, jo N'hi ha, no, penso que bé. en trobarem? Sí, la gent ne va portant, jo crec que sí. que Això sí, L'Àngel i la Mercè viuen a Teià, però en lloc d'anar a buscar bolets al Maresme, que els queda més a prop, han preferit fer un munt de quilòmetres i assegurar-se el tret. Demà sortiran amb l'Eli i la seva mare, que passen per ser dues autoritats locals en la ciència del cep. El temps amenaça pluja, però ells ja han dit que hi aniran tant si plou com si trona. Som a la vall de Montferrer i Castellbò. Aquí s'hi fan uns ceps de fama internacional. Que ho preguntin, si no, els moltíssims aficionats que els venen a buscar des d'Andorra. Són les 7 en punt del matí, o sigui, negra nit. Plou, i per acabar-ho d'arreglar fa més fred del que voldríem. És en moments com aquest quan un es fa la pregunta del $1.000.000. Cal matinar tant per anar a buscar bolets? Doncs es veu que sí, que entre els boletaires locals, els andorrans i els pixapins, si no t'afanyes arribes quan ja t'ho han collit tot. Sort que nosaltres, guiats per dues expertes, tenim el cep assegurat. Començada l'excursió, es formen 2 equips. Després anirem cap a... Jo amb la Nati, Vale. Nati. Anem. anem cap aquí baix. No, això d'aquí és bastant bo, Vull dir que... Ho celebro. A veure. És un pesto que és bo. Hi ha rovellons, hi ha ceps... Això esperem. Se'n troba... I jo suposo que en trobarem. Només faltaria. A veure, si és veritat. Que és el gusanillo, que ploguem, però és que es té d'anar perquè és el gusanillo. Això no... És el gusanillo, el bolet és el bolet. I el principi de temporada és el gusanillo. Nati, avisa'm quan trobis el primer, Sí? Sí, a nosaltres també. Bueno. Es veu guapo el bosc, està mullat, i no... Sembla que finalment l'Eli ha trobat alguna cosa. A veure... És un moixeró de bosc. El que passa és que està una mica sec pel vent que he d'haver fet aquests dies. És un moixeró de bosc. Aquí ens hem de plegar, que sempre n'hi ha... Què dius? Mercè, que diu que per aquí. Cap aquí veniu. Que a sobre la carretera. Pues a sobre la carretera. Vinga. Com que per sota la pista no trobem res, decidim provar sort al bosc de més amunt. Mireu aquestes molsetes que hi ha de la d'això que estan ficats a dins. Aquí he vist algun que ja estaven agafats, que es veia. Perdoneu, què acabo de Sí, sentir? tot el tronc. Jo crec que algú hi ha passat per aquí, perquè si no hi hagués passat algú... Jo la setmana passada... Hem arribat al bosc a les 7 del matí i ja se'ns han avançat. Mira, aquí. Mira això. Això me sembla que... mira, això és un cep, però no és l'autèntic cep, és d'aquestos que es fan on hi ha bedolls. Sí, molt bé, però siguem pràctics. Es I és pot menjar comestible, o no es pot menjar? És un bon comestible, no és molt apreciat, però és bo. Plegarem perquè de moment no hi ha res més. La broda bedoll o mulleró aspre és un bolet comestible, tot i que no tan apreciat com l'autèntic cep. Té la cama blanca amb rugositats negres. Els exemplars adults tenen la carn del barret tova, d'aquí el nom de mulleró. Què has trobat, Nati? Se't mengen. Si això està fet un nyap. Que està una miqueta reticat. Hòstia! És un cep
A veure, hòstia. Ara t'escolto. Ja era hora, no? Sí. El primer! Goita, Mira, mira. Joder, està... Mira, Mira, hi ha un de petit aquí, mira, mira. Hòstia, que guapo. És que està tapat, Ah, un rovelló! A veure. Un rovelló! Sí. Un altre jo, Sembla que anem per bon camí. Tots en troben. També és... Sí, un altre! Olé! Tots ben bé no. I l'Àngel? Ei, que xulos! Aquest sí que és guapo. Sí, però... I l'Àngel? Nati, Vale, ensenya'm un i l'agafo jo, que si no riuen de mi, vale. Àngel, que et sento. No s'hi val a fer trampes. L'Eli i la Mercè continuen imparables. Aquest guanya el premi, Aquest és el més gran, Oh, que xulada. Pues sí que em pleguen a ells. A mi m'estan enfonsant, Nati? Sí? Oh, aquí em penso que hi ha un altre. Em penso que és un altre cep. Sí, aquest també és un altre cepet. Que xulo! Hi ha cares que parlen en silenci. Oi, Àngel? Sí que ho és, sí. Mira. Cap al cistell! El treus? El trec. Trega'l. I això què és, això? Sí, és un cep. I tant que és un cep. Hòstia, és que era injust, Nati. No hi ha mal que duri 100 anys. L'Àngel ha trobat el seu primer cep. Mira. És guapíssim. Si veu, ara deixi. L'enhorabona. Ja era hora, Eli! Ens falta un home ben forçut! Àngel, que va per tu! Eli! Nati, no cridis, que ens sentiran. Aquí! Que no podem portar les cistelles! Comença a animar-se la cosa, Nati. Nati, jo crec que estem trobant... Hòstia, Nati! Hòstia! Hòstia, aquest sí que és guapo! Hòstia! I aquest canvi sobtat de sort, a què es deu? Fins que no he trobat el primer, fins que no el fiques a dintre la retina, és una passada, Sí. Ara una vegada trobes el primer, ja comences... Però passa amb tots, amb el rovelló, tots. A poc a poc. D'acord, si tu dius. Bueno, ara ja està, S'acosta el moment de comparar els cistells. La Mercè i l'Eli, convençudes d'haver guanyat, van a buscar la Nati i l'Àngel. No. No vingueu, no, que m'espereu els bolets. Bueno, Què Eli, dius? porta la cistella. Ah, que aneu guanyant? Hombre, Hòstia. no sé. Per això estàveu callades. Hòstia, Nati. Què? Que cuando uno es bueno, Nati. es bueno. Hòstia. Han guanyat, mos han guanyat. On tot això? Això no ho podem dir. On estàvem? És el secret del boletaire. Tal com pintava a primera hora, ens podem donar per satisfets, però ens han dit que aquí a prop hi ha un bosc on s'hi fan bolets gegants. Al meu poble diuen que un cop es mira un bolet, deixa de créixer. Què en sabeu d'aquest tema? Ramon Arqués, Tordera d'Ebre. Jo tinc uns parents que diuen que al seu poble hi ha uns bolets que són com fluorescents i de nit es veuen, com pampallugues o aquí. D'on són aquests teus parents? La tieta Teresa és de Sant Vicenç de Llobregat. Hosti, entre els de Tordera d'Ebre i els de Sant Vicenç de Llobregat, Déu-n'hi-do. Jo el que no he entès mai és perquè dos pobles veïns s'han de tenir venia. No pas sempre. No fotem. Jo soc de Sant Feliu de Buixalleu, aquests senyors d'Arbúcies són pobles veïns i ens portem la mar de bé. Sí, és veritat. Amigos per sempre. L'excepció. Saps què passa? Que l'Arbúcies, al ser molt més important que Sant Feliu de Buixalleu, doncs no hi ha cap problema. T'estàs emmerdant. Arbúcies molt més important que Sant Feliu de Buixalleu, Gamarús? Què dius, cap de porc? Què dius? I tant que és molt més important Arbúcies que Sant Feliu. Però què dius? A veure, va, que sembleu canalla. Home, feu ridícul davant tot Catalunya. I tu calla, no t'hi fotis, més te l'ho l'estartit. Escolta, noi, escolta, a veure, què em dius de l'Estartit? Jo sóc de Tarruella, noi. A mi no em diguis de l'Estartit, Ja ha saltat. A més, que l'Estartit no és ni poble, Que és el barri marítim dels de Tarruella. Aquests de l'Empordà t'asseguro que són ferrocos, és gent... I els de la Selva, què? No, i els de la Selva, què? Que teniu la comarca més artificial de Catalunya. Artificial? La Selva és artificial? Jo a la Selva només sé que els bolets són 50.000 vegades més bons que no pas els de l'Empordà. Mira, noi, jo només sé que quan dos de la Selva venen a sopar a casa un de l'Empordà, aquest els treu fora cosses. Vale?
Doncs a callar i deixeu-me escoltar la resposta. Fins la setmana vinent. Au, ja està. Clar, que si no calles, també no deixes... Oi, t'ha aguat un peu de rata! A veure... Corre, xavareu, baixeu. Sí que ho és, i tant que ho és. I tant. I tant que ho és. Oida! Oi, que guapo! Porteu la cistella, porteu la cistella. Ui, cap aquí, veniu. Cap aquí també n'hi ha. Un altre. També estan neixent, eh? Sí, també neixen. Mira, i aquí n'hi ha un altre. I aquí n'hi ha un altre menut. Aquest segur que és sano. A l'espera de trobar els ceps gegants, uns quants peus de rata ens ajuden a omplir el cistell. Xulo, eh? El peu de rata o ratapeu té les branques completament grogues. És un bolet comestible, de carn dura, que es conserva fàcilment amb sal. No s'ha de confondre amb les espècies laxants, que tenen les puntes de color carbassa. Tornem-hi! Ja som al bosc dels gegants. Ara caldrà veure si en trobem algun o si aquí també se'ns ha avançat algun matiner compulsiu. Ara portem rato que no en veiem ni un, eh? No, sembla que... Allà estaven bé, eh? Hem tornat a perdre la pista ben bé d'aquests bolets. Encara massa que ens han mogut. Em sembla que sí. Allà encara podríem emplenar la cistella. Això, ara que ens heu portat a l'altra punta de la vall, només falta que no en trobem. És un rovelló i per sobre no ho sembla, eh? I jo juraria que és un rovelló, eh? I és un rovelló maquíssim, eh? Un rovelló. Val més això que res. Però i els ceps gegants? Això tampoc és un cep. Això no sé què és, però fa bona olor. Fa com olor a anís, no sé ben bé quin bolet és. El guardem per preguntar-ho. No cal que ho preguntis. És una pampa anisada, comestible i de qualitat. Aquest sí que és guapo. Que gros! Aquest sí que és gros. Passada! Eli! Puja, corre! I Àngel! Això no pot ser un cep. Mira. Sí que és un cep, sí, tant que és un cep. Que guapo que és. Que passada! Que canya, vigila. Oita! Hòstia! Hola! Hòstia! És un bolet o un fenomen paranormal. Agafa'l, Nati, agafa'l. L'altre, Nati? Sí, un altre. Les autoritats diuen que no en saben res. Mira. Quina colla aquí! Mira, hòstia! Hosti, que bé! Hòstia! Són d'aquest món o de l'altre. Hòstia, a veure si no està cucat, surten moltes mosques. A veurem si tenim sort. Són macos, eh? Oh! Hola! Hòstia! La veritat és dins del bosc. No puc. Uah! Aquells estan cridant molt, eh? Sí? Aquest és estan cridant, eh? Això és una altra varietat de cep, eh? Aquest és pinícula. Mira. Sí, no és tan blanc, no? És més vermellós. És una altra varietat de cep, veus? Aquest és un cep que se fa més on hi ha pins. I aquest és l'edulis, que aquest se fa més en boscos d'avet. És diferent, totalment. Són dos varietats de ceps diferents. Aclarim-ho. El cep rogenc pot aparèixer tant en pinedes com en avetoses, i el cep pot fer-ho a més vora moltes altres espècies d'arbre. El cep té el barret fosc amb el marge blanc, i el cep rogenc el capell vermellós. Hòstia! Ei! Oh! Què? Mira. Sota els nabius, una mata de fruits comestibles, continuen apareixent els ceps, que no cal dir-ho, també en són de comestibles. I molt. Sí, per mi no n'hi ha cap. Per mi no n'hi ha cap. Mira quants mosquitets, eh? Sí, tenen, no, però estan sants, eh? Amb l'esponja. No, estan sants. Estan sants. Estan sants. Sí, mira que guapo aquest. Mira, que mossegat i tot. Mira. Aquests s'han menjat. Oh! Aquí fa dies que no ha passat ningú, eh? S'ha de reconèixer que no ens han enganyat. Són realment grossos. Ara sí que hem omplert el cistell. Ja podem anar a dinar. Som-hi o què? Sí. Pleguem? Ja està. Va, ja està. Que ella també ho té bastant ple. Vinga, Nati. Quina passada. Només menjarem. Oh, perquè encara n'hi prinyaga algun altre. Abans de dinar, però, encara farem una última troballa. Hola!
José, Què, com va? Bé, Què porteu? ja anem de retirada, eh? Sí? Sí. Què porteu molta No cosa o anem què? malament. Bueno, Vosaltres què? Has cuidat? bueno, una mica sí, Encara porteu? Mira, No sé què costa. tu peus de Força rata, bé. llagrossos... I tu què? Oh, tu rovellons, Déu-n'hi-do. Sí, una mica de rebollons que estan De tot molt una macos. mica, eh? Sí, sí, és que jo ho plego tot. Però jo n'he trobat una cosa que no l'he agafat perquè... Dic, és tan maca, però al final la tindré agafat perquè veig que hi ha tanta gent Aquí, per aquí. ara? Sí, sí, Què veniu has que us trobat? l'ensenyaré. Què has Veniu, trobat? Què veniu. has trobat? Veniu cap aquí. A veure. A veure si sapeu què és jo, si sapigueu què és jo que hi ha allà dalt. Allà on? Allò que és soca? Sí. És, amb el gabinet que és la preu. A veure. No tinc ni idea, José, què és? Doncs mireu, això és una greixa. Greixa? Sí, Però això es menja també, eh? Això és una greixa i és molt apreciada. La tallaré perquè aquest bolet s'ha de tallar, si no l'any que ve no sortirà cap. Ho veieu que és de maco? Això és, això és una greixa i és un bolet que està molt apreciat pels millors paladats. Aquí a Andorra mateix s'aprecia molt. Aquesta espècie de greixa és un bolet que viu sobre fusta, fins i tot d'arbres vius. Pot arribar a fer-se molt gros i és molt apreciat en les comarques on encara n'hi ha perquè està en regressió i actualment ja només es troba i molt localitzat al Pirineu. Però bueno, sobretot una cosa, aquestes coses no us diuen a ningú. No ho direm a ningú. No ho direm a ningú. Si pot ser i us oblideu del puesto encara millor. Au, que vagi bé. Adéu. A mi ja em fa rau-rau l'estómac. No anàvem a dinar. Arribem a Cal Titarró, a Sant Andreu de Castellbò. Conxita! Anem, que ja hem arribat. Ja heu arribat? N'hem trobat, eh? Mira, mira. Ui, mira, te'ls anem deixant, cada un te'n anem passant un. Ves, mira, molts, passeu. Espera't. Mira, que guapo aquest Àngel, mira que un de més guapo. El rossinyol és per fer bonic, eh? Els rossinyols per decorar el cistell. Hòstia. Aquí encara més, peus de rata i tot, mira. Oh, que xulos. Ja sí que ja està, Ara ja s'ha acabat? Bueno, doncs ja està. Doncs passeu que m'ajudareu. Què, Conxita? Què fem? Doncs vine, que m'ajudaràs. T'ajudo, Vinga, faig un cop sí. de mà. I tant que sí. I primer farem una amanida de ceps. Vale, perfecte. Netegem els ceps i els tallem a làmines fines. Així que han de quedar ben fins, sí, no? ben Com si finets. fos tipus carpaccio. Sí, perquè llavors hi posa més bé el gustet a dintre. Si no, no entra. Hi posem sal, pebre i oli. All a làmines i una mica de vinagre. Sí, una miqueta. I ja està. Aquests els hi podem treure que comencin a picar. Nens, que van. Ja està. El cep, sí, un cep amanit. Hòstia. Està bo? Molt bo, que sí? Conxita. Boníssim. Sí, estan molt bons. Molt bo. I molt senzills. Està bo, eh? Arribes del bosc, el fas i te'l menges. Però amb això no n'hi ha prou, oi, Eli? En què penses? En la fideuà? La fideuà sempre es fa amb cep sec. On te'l tens, el cep sec? El cep sec el tinc aquí. Aquest de quan és, aquest cep? Aquest cep doncs, fa 3 setmanes que el vam collir. Els primers que van sortir van fer aquest cep. Ara l'agafarem i el remullarem una miqueta. I de seguida es puja, no? De seguida es torna a posar no tarda com massa. si... Em costa una miqueta, però no tarda gaire. En una paella amb oli hi sofregim la ceba ben a poc fins que quedi confitada. Ara, mentre això es fa, ja anirem a tallar el cep. Piquem els ceps rehidratats. Aquest cep es talla ben petitet, que se n'hi trobi una mica. Els afegim a la ceba. I la gens de tomàquet aquí. És a dir, que al sofregit no li poses tomàquet, Conxita, que és de ceba i de cep. És de ceba, de cep, una mica d'all i julivert. Piquem una mica d'all i julivert I amb això farem la i fideuà. ho afegim a la paella i salpebrem al gust. I ja està. Ara sí, ja tenim a punt per fer la fideuà. Ara hi tirarem els fideus. Si m'ho sembla que està una mica sec, que sembla que no hi ha gaire oli, hi posarem una miqueta més, no li passa res. Vale. pot Més posar val que estigui perfectament. així que no que quedi... Sí, que no quedi massa oliós. Ara hi posem els fideus i ja està. I que li fas 2 voltes. Sí, que es dorin una Que agafin miqueta. el gustet. Sí, agafin una miqueta de color. Què? Falta molt? No, ja està, ja està. Oh, bueno, ja començo a fer això, Ara hi tirem l'aigua.
Per coure els fideus utilitzem l'aigua que hem fet servir per rehidratar els ceps. Tot el tema. Jo normalment hi poso aquesta llosa per persona. Això cada un té més o menys una mida. Que bulli a foc viu. I que s'ha de treure tot el suc, se l'ha d'anar consumint. Sí, se l'ha d'anar consumint. I ho deixem coure a foc viu durant un quart d'hora. Bueno, ja està, ja podeu vindre. Ja està la fideuà feta. Mireu quina pinta, Quina boleta. No t'ho sembla, dinareu bé? Vaja, que si dinarem bé. Ei, val la pena currar. La postguerra, els bolets ens els menjàvem per alimentar-nos, Per tall. No ens els veníem per capritxonar-los a collir. Llavors, cada poble s'alimentava molt amb bolets, també. Un plat de mongetes i un parell de bolets a la brasa. Patata aixafada, un bolet barrejat, i allò, mira, un aliment. Semblava que donava aliment, no sé si en donava. Esclar, que en donava més que no pas això que venen. Això que venen guisat. Aquestes porqueries que venen. En el pròxim capítol de Caçadors de bolets, rossinyols, ceps i altres animals.